Benvingudes i benvinguts a La Guàrdia, un podcast on parlem de música sense filtres, ni etiquetes, ni elitismes. El jazz és un gènere al que molta gent no li dona una oportunitat. És un estil, un llenguatge que sovint considerem complexa o massa intel·lectual per entendre'l, però que no té per què ser així. Com qualsevol altre estil, no cal ser un expert per apropar-s'hi. Cadascú pot tenir-hi una relació diferent. És per això que avui el nostre objectiu és apropar el jazz a la nostra audiència i per fer-ho portem a dos artistes que sempre l'han viscut molt de prop. Albert Mangou, benvingut al programa. Hola, bon dia. I Lluc Casares, benvingut. Què tal, bon dia. Ens presento també a nosaltres, jo sóc el Jan Romaní, com sempre m'acompanya Marc Ferrer, què tal, com estàs? Una mica cansat, però bueno, farem el que podrem. Bueno, avui necessito que et fiquis el programa a les esquenes perquè de jazz saps bastant més tu que jo. I sé poc. Per tant, et necessito. Bé, començarem primer escoltant l'Alba, l'EP que va treure l'any passat, Susurros del Viento. Debemos aprender a florecer solos y bailar por los caminos, contemplar las rosas que nos quedan por mimar. Hem dit que és un programa de jazz i el primer que sona no podem dir que sigui ben bé jazz. El Ferran diu que creu que això és més aviat bossa nova. Tu parteixes de formació de jazz, després parlarem de la formació i tal, però el teu primer projecte en solitari, que és això, sembla que veu més d'una arrel llatina, no? Per què decideixes tirar per aquest camí? Bueno, realment no ho decideixo, és com una mica la música que em surt fer actualment, no? També és la música que escolto, és molt més folklore argentí i més Brasil, i llavors la música que neix és aquesta amb arrels del jazz. Molt bé. Escoltem ara el Lluc amb el seu projecte personal que lidera amb aquest àlbum de l'any passat que es diu Right. Jo començo una pregunta bastant tonta, que és el que m'agrada a mi. Com escolls els títols d'aquestes cançons? Perquè aquest es diu Greuism, que he buscat aquesta paraula no existeix o no l'he trobat. No, Gruisms és... sí, això sí, ja és molt específic. No. Gru és el mote, l'abreviació de Mulgrew, i Mulgrew Miller era un pianista. Uau. Un senyor, més un senyor molt gran. Es veu que era molt bona persona, però era molt gran i una mica lleig, semblava bastant l'home del sac. La gent li deia així. I llavors, però m'agrada molt com toca, com tocava. I Mulgrew, Gruisms, és com una dedicatòria. Ja està. No, perquè una cosa que sempre m'ha molat molt de les cançons instrumentals, en aquest cas de jazz, és com li fots un títol a una cançó que tampoc no té un contingut definit, o sigui, com ho fas? Sí que sé. De vegades tens com un concepte al cap i llavors escrius un tema, però moltes vegades escrius un tema i després dius ara què? Això quin nom té, saps? I després moltes vegades tinc una nota a l'iPhone que és possibles noms de temes. Llavors tinc uns noms de temes i que no tenen cançó encara, no? Llavors, de vegades els aprofito, de vegades no, jo què sé. Vaig a la pregunta més sèria. Tenim aquest projecte personal. Llavors, tu, Lluc, toques a Smack Dab, a la Gramophone All Stars, a la Barcelona Art Orchestra, vas crear el col·lectiu segell discogràfic de The Changes. Amb quins projectes treballes ara i quins prioritzes? Home, molt bé. Així d'entrada m'agrada perquè ho has dit tot perfecte. I és difícil perquè amb el que fem és veritat, o sigui, com que diversifiquem molt i fem moltes coses diferents, de vegades en plan, la penya et mira i et diu, però tu què fas exactament? O sigui, què són tantes coses? No, jo crec que fem moltes coses perquè aprofitem el temps per fer moltes coses i perquè en el meu cas no em dona, o sigui, només aquest disc en concret, per exemple, no em dona per ocupar tot el temps amb aquest disc, llavors s'han de fer altres coses, no? I al final tot és un projecte personal perquè tot hi poses molta energia i tothom són amics al final, no? Llavors, al final acabes fent moltes coses i és el que hi ha i no sé, és com que el que vols fer amb la música són moltes coses i amb un projecte sol no et dona, no sé, com a mínim jo ho visc així, sí. Vosaltres dos heu tocat junts, que he vist que us coneixeu? Sí. Què heu fet junts?
La Bao, no? Sí, ella ha tocat a la Barcelona Art Orchestra, que és aquesta Clar. que jo també hi toco, i també hi escric, i ja està, i molt bé, i un superplaer. És una crac. Jo, mira, us explico. El meu objectiu d'avui és intentar obrir melons com de clichés que la penya creu que viuen del món del jazz, però que realment són o mentida o són diferents. Llavors, el primer meló que vull obrir és una mica com aquest mite de el jazz té una part com molt intel·lectual i per l'altra part aquesta com un músic de jazz agafa la trompeta del saxo i comencen a tocar notes inventades i això ja és jazz, que em sembla una cutrada que la gent no pensi, no sé si encara ho pensen, però el típic cliché. Llavors, jo us volia preguntar, a dia d'avui, quantes hores assageu el vostre instrument? O encara assageu o ja no toca perquè ja heu passat aquesta fase? Jo, la veritat, no estic estudiant moltíssim. Ara. Hauria d'estudiar molt més, el que segurament, no? I més acabant l'ESMUC i havent de fer el recitat. Però, o sigui, no sé, avui últimament estudiat i fins i tot diria que no estudio cada dia. O sigui, tocar sí, però estudiar no. I el Lluc segur que segueix més. No, jo estudio molt poc també, però simplement perquè faig moltes coses, o sigui, jo dono classe també, dono moltes classes i concretament aquest any dono bastantes hores i al final, entre les classes, entre estàs a casa has de fer també molta oficina, molts mails, jo escric molta música i logística de diferents projectes i tal, no dona per... No tens temps. Bueno, ja intento estudiar, I a més, clar, el que em passa a mi és que al tocar també 2 o 3 instruments diferents, ara quin estudies? Aquest? O moltes vegades estudies per al que ve, o sigui, demà passat tinc un concert amb aquesta persona i m'he d'aprendre aquests temes. Doncs estudies això, no és que estudis com el met, les escales, els arpegis, tot això. Però en el vostre moment de pic d'assajar, quantes hores podíeu estar un dia assajant? El pic d'estudi. Parla tu. No, jo vaig estudiar... Jo no he estat mai molt constant, així com altra gent sí que és molt constant. Però jo he vist aquí el teu currículum i sí que has estat constant. No he estat molt constant a l'hora d'estudiar, però sí que hi ha hagut èpoques d'estudiar molt. D'estudiar moltes hores al dia, jo què sé, és que parlar d'hores és molt lleig. Però... No, per això. No és parlar de diners. Vull dir que no ho havia pensat mai, però bueno, 4 hores, 5 hores... Hi havia una època, quan vivia a Nova York, que em llevava al matí i el primer que feia és 20 minuts, mitja horeta com de notes llargues amb el cafè, sense treure el modo avió, i llavors començava el dia. El despertador dels veïns. Exacte. Intentava tocar molt fluix. Però bueno, és que a Nova York... 20 d'hores llargues, què vol dir? Perquè la gent... O sigui, de notes llargues, què vol dir? Perquè la gent que no ho sàpiga. Vol dir... perquè això els veïns... A Nova York hi ha molt de soroll, en general, a tot arreu, tota l'estona. Llavors, jo era l'última cosa que sentien. No. Notes llargues, en el meu cas, és... agafes l'instrument, agafes el saxo en concret i toques una nota mantinguda durant bastanta estona, el que et dona una respiració, no? I llavors, per exemple, ja tens una màquina que és l'afinador, que et diu si la nota està afinada o no està afinada. I llavors, fins que jo no estigui verd, saps? Estàs allà una mica concentrat, i això va molt bé per diverses coses. És per la columna d'aire, per una qüestió de la tècnica, i també hi ha una cosa meditativa, que és allà tocant una nota llarga, que és allà... Vull dir que em servia per unes quantes coses, no només per la música en si. Amb quants anys comenceu a formar-vos? L'Alba no ha dit hores, jo vull saber quan el pic de l'Alba. El meu pic et diria que va ser quan vaig estar estudiant clàssic. Vale. O sigui, quan estudiava clàssic a full, allà sí que estudiava, però mai ha sigut un pic molt heavy. O sigui, jo crec que potser estudiava 3-4 hores. També jo tinc una capacitat de concentració bastant nul·la. Llavors no aguanta molta estona. I seguit, mai podia ser. Clar, o sigui, no es pot. És que a mi em sembla horrorós. Jo tinc un trauma. Estava amb el piano davant d'una paret, jo m'agafaven els 1000 males. O sigui, hi havia un punt que no podia, que quasi esgarrapava les parets d'hòstia. No, jo vaig passar una època així, O sigui, jo vaig passar una època de com estar bloqueig amb la trompeta, de que m'agafaven mals. O sigui, de vegades començava a veure taques negres. I... Sí, era superxungo, sí, però després de psicòleg tot es soluciona. Sí. A mi el que em passa és que ara amb 33 tacos és quan més m'agrada estudiar, perquè és quan menys temps tinc per estudiar i quan més clar ho veig, vale, és això, i llavors la diferència és que et mola, estàs allà i et mola practicar. És una altra filosofia, no? Perquè quan és més jove potser és com l'ànsia del profe o l'examen, no? I has de complir, sí. I això ho veu molt angoixat, la veritat. Sí, clar.
Això, quan vau començar i quan vau començar a decidir que això era el vostre i que volíeu dedicar-vos a això? Són dos moments diferents. Això, el jazz o la música? Va, Jon. A mi em van apuntar a música els meus pares quan tenia 3 anys, o sigui, molt, molt petita. Ben fet. I vaig decidir la trompeta quan en tenia 5. No sé per què. I arrel d'això vaig anar fent tant com vides paral·leles, tant música jazz com clàssica, i va ser en el moment que va ser com, vale, hauries d'anar a l'ESMUC o a algun lloc a estudiar. I va ser com, hòstia, què faig? I vaig estar dubtant moltíssim, faig clàssic, faig jazz, faig clàssic, faig jazz, i al final vaig dir, mira, doncs jazz. Però bueno, jo ho veia com des de bastant petita, veia que m'agradava molt la música i que volia tirar cap aquí. No sé, aquest va ser la meva experiència. Clar, sí, a mi, jo també vaig escollir entre clàssic i jazz. A mi el que passa és que jo soc fill de músic, el meu pare és músic, i la música sempre havia estat a casa, i el meu pare no volia, sí que volia, o no, li era igual, però ma mare va ser en plan, que els xavals volen, perquè el meu germà també és músic, i també volen tocar, volen tocar. I el meu germà és més petit que jo, però ell va començar abans, com si diguéssim. I llavors jo vaig començar amb el clarinet com als 7 anys, i també va ser en plan, el meu pare va dir, bueno, doncs vols estudiar? Doncs has d'estudiar música clàssica, jo, doncs vale. Però ja cap als 17 anys o així va ser en plan, vaig veure clar que no entraria per clàssic al grau superior. Perquè no arribava... Bueno, perquè ja coneixia gent de la meva edat que tocava molt bé i tenia molts números, que realment van ser qui van entrar. No em vaig equivocar. I com que el meu pare és músic de jazz i jo toco una mica de jazz, doncs al final la cabra tira el monte. No? Sí, ja està. Jo ara volia obrir un altre tema. El teu tema, no? Sí, bueno, que jo l'abans vam conèixer a Sant Andreu. Sant Andreu Jazz Band, sí, perquè la gent ho sàpiga. Jo volia preguntar com recordes tu aquella època, perquè jo la recordo una mica curiosa. O sigui, Què significa curiosa? Bueno, no sé, crec que l'experiència que vam viure tots és molt diferent, però crec que la meva és bastant diferent segurament a la teva. Llavors, com recordes tu aquells anys? És que jo vaig passar-m'hi molts anys, Ja, clar. Llavors, Però molts són molts, Quants? Molts són molts. Més. És que quina locura. Més. O sigui, jo crec que entrant a la Sant Andreu vaig entrar amb 8 anys i em vaig marxar amb 20. O sigui, 12 anys. La meitat de la teva vida. I recordo moltes coses diferents. O sigui, la primera època, quan tenia 8 anys, 9 o 10, era com molt divertit tot. Recordo molt bon rotllo amb tothom, molt bé, com, no sé, l'Andrea acollint-me moltíssim. I més endavant, quan va començar més l'etapa d'adolescència i tot això, també bé, però llavors jo també estava més adolescent, jo m'enfadava molt a la mínima, o sigui, jo si em primer reboto, o sigui, foto mocs bastant heavies. I després ja al final, ja la veritat, em volia prendre una mica de distància, no estava del tot còmode allà. I ara com ho veus, des de fora? Ara com ho veig? O sigui, mirant-ho des de perspectiva, perquè jo ho miro i crec que la meva opinió és una mica... Hòstia, jo veig una cosa molt curiosa en el sentit de fiques en nens molt petits a una exigència bastant elevada i no sé si jo voldria això pels meus fills, honestament. Crec que ara és superdiferent, que crec que quan jo vaig entrar no hi havia cap... O sigui, no hi havia per res l'exigència que hi havia ara. Ja, com va anar canviant una mica on estem nosaltres, potser, no sé. Sí, clar, jo vaig entrar i no havia sortit ni el primer disc. Llavors no era per res el mateix. I ara sí, com sembla una exigència... Bueno, depèn, no sé. Crec que és una cosa més dels pares, no?, de l'exigència que posen i evidentment també de la direcció, però sí, ho veig molt exigent. És que no sé molt bé. Mai havia parlat una mica d'això. És que és un tema tabú, No sé, és això, que ho veig des de fora i hi ha coses que em semblen, no sé, que no m'acaben de semblar del tot bé i em semblen de parets molt tancades i alhora jo estic molt agraïda perquè vaig tenir entorns superguais i tocar amb Big Band és increïble. Total. I me'n recordo que hi va haver-hi certes èpoques quan va venir, no sé quan va ser, el Joel Fram i tot això, era un moment que sonava increïble a Big Band i va ser xulíssim. O sigui, sí, era bastant loco. Sí. Què opines tu, Lluc, d'aquesta proposta actual? De la Sant Andreu Jazz Band? Sí. Bueno, com aquest tipus de formats de Big Band, de gent molt petita, que en aquest sentit... Jo el que crec és que als Estats Units sempre ha existit això, la veritat. I hi ha molta gent que... Jo quan vaig estudiar allà,
hi havia molta gent que estava fent això al grau superior, que ja tots es coneixien des de que eren nens o adolescents, vull dir que en el fons és una cosa relativament orgànica, relativament normal. I en el cas de la Sant Andreu Jazz Band en si, clar, l'únic que puc veure jo des de fora és que ha donat molts músics a l'escena. Vull dir que ara, avui en dia, hi ha molta gent que són músics professionals que han sortit de la Sant Andreu Jazz Band. No sé si puc dir que toquen com toquen gràcies a la Sant Andreu Jazz Band o en part a la Sant Andreu Jazz Band, però vull dir que hi ha un nínxol allà. I llavors després no sé, suposo que el que dius tu, l'experiència de cadascú és una mica diferent i hi ha certes coses que de vegades m'han fet dubtar des de fora, però no però a nivell artístic, o sigui, no a nivell... No, o sigui, el dia a dia no el conec. Però sí, a nivell artístic sí, però bueno, jo què sé, el resultat és bo i realment espero que tothom que hagi passat per allà s'ho hagi passat molt bé i hagi après molta música i hagi conegut a molta gent i ja està. Tu. Ara és la xarla política. Clar, aquí ningú es mulla. És que és un tema delicat. Exacte, és que és un tema delicat. Jo em mullo perquè realment... O sigui, la meva experiència va ser com... O sigui, jo estic com diu l'Alba agraït, però alhora jo vaig passar bastant malament a èpoques perquè era això, jo era com l'últim mono, o sigui, jo sabia que no volia... Tu ets com piano tercer. Clar, jo era ja com... Quasi l'utillero de la Sant Andreu, una mica. És diferent, Clar, llavors la meva experiència era com, hòstia, era molt guai, estava amb gent molt guai, m'ho passava bé, però alhora era com... Jo sentia molta pressió per com mai estar a l'alçada de la resta, perquè clar, jo no em dedicava a això. Jo estudiava a la uni, estudiava 2 carreres, tota la merda, i llavors era com sempre voler estar a un lloc que no podia mai estar i aquesta frustració era realment... Era una mica angoixant, però bueno, jo crec que cadascú ha tingut aquesta experiència i crec que tothom ha tingut com aquesta relació, tot i que la gent és difícil mullar-se com una mica d'amor, odi, com mola molt per unes coses, però l'altre també té aquest punt una mica xungo. Sí, però crec que passa com una mica amb tot, no? Amb les coses que et passes de molts anys i sobretot en la part de l'adolescència. Jo, per exemple, vaig anar al Martorell i et diria el mateix, saps? O sigui, tinc un amor-odi a aquella escola que un dia m'aixeco i és un odi absolut i un altre dia dic, bueno, sí, m'ho vaig passar genial i vaig aprendre molt i molt bé. No sé. Un tema delicat. Tema Lluc de la teva formació, que has dit que vas estudiar als Estats Units a Nova York. Ets l'única persona de la península Ibèrica que ha cursat el prestigiós programa. La península Ibèrica és del segle VIII, la península Ibèrica com a concepte. És la frase amb la que el presenta a les pàgines web. L'únic que ha estudiat a Juilliard, a l'escola de Juilliard. Per què el de la península Ibèrica? Perquè no vull posar la paraula Espanya. Ah, vale. Llavors estem molt contents. És bàsicament... I jo respecto el no dir Espanya. 100%. Què tal, Juilliard? Quin era el nivell d'exigència allà? Com es va viure això? Jo vaig anar a Juilliard i em va pillar una mica més tard, i vaig anar amb 27. Jo havia estudiat el màster a Amsterdam i llavors ells tenen aquest programa que és com una espècie de... És que és igual. Però de postgrau d'interpretació. La qüestió és que si et pillen, no pagues, bàsicament. Perquè l'escola aquella, primer t'han d'acceptar i després, si t'accepten i has de pagar la matrícula sencera, crec que la matrícula sencera un quadrimestre està o sigui, tipus $50.000, saps? O sigui, és una bogeria absoluta, no? Llavors, clar, el programa aquest de l'Artist Diploma és una mica diferent perquè no hi ha teòriques, l'únic que fas és tocar allà amb una penya, no? I 2 vegades a la setmana i tal. I, bueno, jo què sé, com que m'han pillat, jo també tenia moltes ganes d'anar a Nova York, perquè Nova York, vulguis o no, és com la meca del jazz. Doncs hi vaig anar i va ser una superoportunitat. I un cop allà vaig haver de lidiar amb molta penya, amb un ego molt gran, i amb la ciutat en si, que és una bogeria, i amb l'escola en si, que sí que hi ha molta pressió, hi ha molta gent tothom està estudiant allà tot el dia, hi ha els de dansa també, hi ha els de teatre musical... Bueno, sí, és altament competitiu, la veritat, sí. Bueno, va ser una experiència, veus allà des de dins un rato i després ja s'acaba i ja està. Fins a quin punt el rotllo Whiplash, òbviament que no et sangren les mans, és una mica real en aquests entorns d'exigència, de competitivitat? Jo diria que deu ser relativament real fora del jazz. O sigui, en el jazz no hi és, això. Vale.
ni en els entorns més bèsties. O sigui, jo el que sí que crec és que hi ha moltes inseguretats individuals i molta comparació d'un mateix amb el del costat i aquell quan tenia la meva edat va fer això, tal. Això sí que hi és, i és inevitable perquè és una cosa de cadascú. Però així com a nivell de funcionament pedagògic, crec que el rotllo White Plush que se l'estan traient de sobre, això també s'ha de dir, però vull dir que sempre ha estat una mica més present a la música clàssica, per exemple, o inclús a la dansa o així, no? En canvi, el jazz, jo crec que avui en dia és que no existeix. No existeix. Per sort, el jazz és una música que necessites a l'altra penya per tocar, no? Tu sol és molt raro, llavors això més o menys ja et fa sensible a la societat, d'alguna manera, no sé. Amb la vostra experiència, fins a quin punt, com aquesta exigència i aquesta comparació amb la resta, és bona per la creació o per la millora, o realment és una cosa que et talla, potser com tu dius, que èpoques que potser estàs molt frustrada o que, saps, potser que et motiva i a la vegada que et talla, no sé com ho heu viscut vosaltres des de dins això. Bueno, no sé, jo crec que, per exemple, a mi em passava, sobretot abans, em comparava moltíssim amb tothom i em comparava molt. Vaig entrar a l'ESMUC, vaig pensar que em compararia menys i que estaria més, em tranquil·litzaria i em seguia comparant moltíssim i després no sé què em va passar, que vaig fer com un canvi de xip i de dir, que no m'està servint de res això. I només em genera estar tot el rato que vas a la classe d'impro i et vols morir i que l'altre, dius, clar, és que l'altre ha fet primer el solo perquè clar, és millor, llavors faig l'últim perquè llavors, com o sigui, passa cada borrada pel teu cap que després ho penses i dius, és que quin món més surrealista. I crec que no ajuda en res aquesta competitivitat interna ni l'externa, no? Però aquesta competitivitat interna al final fa preocupar-te per cada petit pas que fas i cada petit pas que no fas i per què estàs tu fent això i l'altre no i no sé, és una ratllada. Sí. És que és com una cosa molt comuna però alhora és com molt individual alhora, o sigui, com el creixement dintre en aquest cas del món del jazz és com una cosa com tots, big bands, quintets, quartets, però alhora cadascú com ho viu molt des de la seva interioritat, no? I com no sé si es comparteixen aquestes reflexions amb la gent. Perquè vulguis o no, el jazz també és fer solos. I fer solo és, tal com diu la paraula, és molt individual i llavors és el que tu puguis arribar a fer i el que tu puguis arribar a saber i el que tu puguis arribar a tocar bé i llavors t'has de passar més hores i perquè, no sé, llavors evidentment, vulguis o no això, és impossible de no viure una mica d'angoixa. No sé, jo crec que al final un es tranquil·litza, però ve gairebé més amb l'edat que amb res més. Com a profe tu saps treballar d'alguna manera o... No sé que pots ser profe de gent adulta, però si t'has de treballar amb nens, sabeu d'alguna manera com treballar això? Perquè realment, amb nens o amb gent més... No, sí... Perquè crec que deu passar a tothom, vull dir, no és una cosa només de l'Alba, només teva, crec que deu ser una tònica. Moltes vegades el que passa amb els nens, bueno, i amb els adults, amb tothom, és que o sigui, un s'ho ha currat prou o s'ha passat prou hores amb l'instrument com per voler tocar, i llavors estan allà a la classe i vull tocar, no sé què. I llavors la idea és que, o sigui, que el que és més important és la música en si, no com toques tu, no? I això, vull dir que això també ens ho hem d'aplicar a nosaltres mateixos, no? Llavors, al final la música és la música és com un ente fora de nosaltres que sempre hi és i no et necessita tu mateix, encara que tu la practiquis, no? Llavors, tu t'has de posar al servei de la música i has de tocar el que en aquell moment la música necessita i després tirar-te una mica cap enrere i, bueno, i si aquell dia no pots fer 4 solos en el concert i només en tens un o cap, doncs no passa res, la vida continua i molt probablement hi haurà un altre concert que sí que podràs fer algun sol. Saps? Una mica de calma en general, perquè si no moltes vegades la gent està, bueno, això, en contexts educatius i tal, doncs poden estar una mica més tensos i no, que jo m'he currat molt, jo vull tocar no sé què, no sé quantos, no em surt. I llavors aquesta energia és la que s'ha de relativitzar una mica i ja està. I canvio de tema ara, com veieu que el jazz es vegi sovint com una cosa com més intel·lectual, més de, no, així gent refinada? Això des de dins es veu així o sempre és una visió que es té des de fora? I és que jo tinc una xapa sobre això, però és igual. No. Una mica de xapa. La versió reduïda de la xapa. No, jo crec que el jazz... el jazz en directe sempre mola. Si tu estàs allà veient en directe, si tu estàs al públic i estàs a 2 metres d'una penya que està tocant i que toquen bé, però que quan hi ha una connexió energètica en directe
això mola, saps? És com anar a veure... La comparació amb l'esport de vegades no és del tot justa, però és com anar a veure un esport on la gent practica molt bé aquest esport que tu no coneixes les regles. Jo puc anar a veure un partit de hoquei herba i si estic allà ho vibraré, perquè, hòstia, és tota penya allà. Sí, no sí. sé què. Però Estimulant, molt estimulant. Exacte. Sí. I després, què passa amb el jazz? El jazz, sobretot el jazz, jo crec que dels últims 40 anys cap aquí, s'ha convertit en una cosa una mica abstracta, com amb l'art en general, que sí que és veritat que si no coneixes els codis és més difícil connectar-hi, però jo què sé, però també podem estar oberts a conèixer els codis i ja està. No ho sé. No ho sé. Jo crec que si els músics es preocupen una mica de tocar una cosa relativament tangible, sobretot a nivell rítmic, que rítmicament sigui sòlid, el públic està allà. Sí. No sé. Sí. Sí, no sé, jo entenc que, per exemple, es fa difícil escoltar jazz, o sigui, a mi em costa, jo fa molt que no em poso un disc de jazz a casa meva i dic, vaig a escoltar-me un disc de jazz per plaer, però sí que després vas a un concert de qui sigui o a una jam i ho veus allà i és completament diferent, no? I em passa, per exemple, una mica amb el flamenc em passa el mateix. Jo no he escoltat no he escoltat mai un disc de flamenc, o ho he intentat, però com m'ha escoltat no m'acaba de fer res. En canvi, després vas allà i veus un concert en directe, els tens aquí i dius, uau, que guapo, no? I com veus tota la connexió aquesta que parlaves tu i jo. És una bona analogia. Sí. És que és una música molt de directe, 100%. Jo el que recomanaria a algú que no sap com entrar al jazz és que vagi a un concert i s'ho gaudeixi, perquè jo crec que és molt difícil que no t'estimulis això. Et pot agradar més o menys, però és impossible que no puguis dir, hòstia, què està passant aquí, perquè realment hi ha molta cosa. I jo volia obrir un altre meló, abans que et toca, després a tu. Sí, obre-la abans que jo vagi vale. a fer el meu. Creieu que, no sé si potser això ha canviat, però que utilitzar el llenguatge del jazz dintre de l'estudi com més elemental de la música seria una cosa positiva, en el sentit que potser és més atractiu pels nens, tant com a llenguatge com també com a música, que no pot ser la música clàssica, que és el que s'estudia per iniciar. Perquè jo me'n recordo que jo com a estudiant quasi deixo el piano fins que em van descobrir músiques més modernes que em van com reactivar. Creieu que tindria sentit això per nens de 8 anys com començar en un entorn així? És que jo crec que el problema una mica és tant que s'associa el clàssic a la tècnica. Sí. Llavors és com, vale, per tocar un instrument has de saber, jo què sé, la trompeta l'has de saber bufar, has de saber les notes, i al saber això és com que implícitament està relacionat a que la tècnica és del clàssic. I crec que es pot enfocar la tècnica des de qualsevol branca i és superinteressant des d'enfocar-ho com a clàssic, perquè crec que porta moltes coses també, com enfocar-ho des de la música més moderna, del jazz o tot això. Si no, la cosa és moure la tècnica a qualsevol, no sé, qualsevol especialitat. Sí, no, és així. Exactament. És que jo penso que per un nen és això, amb 8 anys, per un nen o una nena fotat a tocar un tema, potser és més atractiu una melodia que sigui més... Totalment, tampoc no cal que sigui una cançó de reggaeton o dels tiets, però una música més... Si li connecta, jo què sé. També hi ha el punt aquest de que el jazz porta implícit una mica la improvisació i al fons un nen ha de poder seure allà al piano on sigui i fer una mica així. Exacte. Ja a poder jugar amb l'instrument. Sí. 100%. Vale, doncs anem a fer ara una classe de jazz per a damis, vale? Avui el nostre objectiu és apropar el jazz a la gent. Llavors, després seguirem parlant del concepte de jazz, de com el viu i tal, però ara parlem del que és la música en si. Llavors, li ensenyeu els conceptes musicals bàsics a aquelles persones que no en tenen ni idea, com per exemple aquesta part. Ja. No t'has ni mirat, no? No me l'he mirat, no he tingut... Llavors, és més o menys per entendre què caracteritza el jazz, perquè la gent entengui ben bé el que és i com funciona. Vale? Així, bàsicament per sobre, tampoc ens estarem molta estona, vull dir, no entrarem als específics, vale? Com el primer dia que us van ensenyar el que era el jazz. Llavors, el primer problema que ens trobem és que el jazz és un concepte molt ampli. Llavors, ràpidament, vull que em digueu quins tipus de jazz, o sigui, amb quins subgèneres podríem dividir el jazz. Professor. No, però Alba, també hauràs de parlar, Va passar marrons, l'Alba diu... Jo dic... No. Jo el dividiria així molt ràpid amb el jazz clàssic, que és el jazz d'abans dels anys 40, o sigui, el jazz que associes una mica amb la ciutat de Nova Orleans, tal, no sé què. Després amb el jazz normal, o sigui, el que nosaltres diem straight ahead, vale? Que és com l'estètica del jazz dels anys 40, 50, 60 una mica, que és el bebop, hard bop, no sé què, i després jazz contemporani, ja està.
jo posaria aquests 3 grups i no em ratllaria. Molt bé. I el vostre estil com el definiríeu? És com foc. Jo el meu estil, bueno, no l'acabo de considerar jazz, llavors... Clar. Però bueno, si toqués jazz normal, no? Jazz molt normal. Al nivell de la gent que no té ni puta idea, m'encanta, jazz normal. Jazz normal. Etiqueta jazz normal. Jo no he aconseguit mai estar en només un. Jo crec que pertanyo jo crec que m'agrada pensar que puc pertànyer als 3. Molt bé. No vols, no? O sigui, no t'interessa tampoc formar part. No. A més que m'agrada massa la música com per tancar-me. O sigui, no vull tancar-me. Vale, ara tu si entres a un club de jazz i tens el típic trio quartet allà fent jazz, vale? Anem a lo més típic, vale? Perquè la pregunta serà molt genèrica i no tindrà cap sentit. Perfecte. Però quin percentatge de la música que està fent aquella gent és improvisació? Ara comences tu. Començo jo. Hòstia, bueno, no ho sé, sí que, o sigui, si estan tocant, al final Sí, clar que estan estan tocant com melos i tot això, vale, la melodia està escrita, però en el fons és tot bastant improvisat, no? Com no sé dir un percentatge exacte. A veure, és tan improvisat com el que estem improvisant ara Sí. mateix. O sigui, no... Un discurs. Exacte, vull dir, les paraules estan en un ordre lògic. Però potser no hem pronunciat aquestes frases mai abans. Però sí, bueno, és tan fàcil com tu arribes i veus que toquen junts i dius, això és la melodia. Llavors ja toquen per separat i és una mica més... doncs estan improvisant. Molt bé. Llavors, com dieu, clar, tu improvises sobre unes bases, no? Sobre una base harmònica, melòdica. Llavors, pensant en el jazz més senzill que existeixi, quines són aquestes harmonies, quines són les progressions d'acords més habituals que hi ha en el jazz, no? Vull dir, en el pop tenim la típica progressió dels 4 acords, en el blues tenim els típics 12 compassos clàssics. Llavors, en el jazz, quines són les estructures més habituals? Jo? Segur que n'hi ha moltes, per tant, que algú digui una... No, però mira, el que has dit del blues. El blues és una forma de 12 compassos, no? Sí. Pues el blues pot ser perfectament una forma en el jazz, no? I normalment en el jazz, el que és el jazz més estàndard, o sigui, les cançons que normalment toquem, pues, en comptes de ser de 12 són de 32. I a vegades pues, són unes formes que són A, B, A, C o A, A, B, A. I això és la melodia, i sobre això pues, es van fent solos i van passant diferents coses, també, jo què sé, pot haver un solo de bateria també, un solo de contrabaix, no sé, i ja està. Ho esteu torejant molt bé, ho esteu torejant molt bé, la situació. Molt bé, jo pensava que em diríeu, tipus, és impossible que t'expliqui això ara en 10 segons i ho esteu fent. No, sí, és que és això, no hi ha més, és que tampoc canvien molt els temes, però en el fons sempre hi ha unes estructures bastant base, que és la que ha dit el Lluc. Sí. Vale, això seria a nivell harmònic, i a nivell de ritmes, quins ritmes caracteritzen el jazz? Respon tu, si no, per res. És que jo em començaria a suar la gota si hagués respondre. Bueno, Jo estic és que aquí. tu no saps tant com ells. No, ni molt menys. Quins ritmes caracteritzen? No, però Alba, tu no has de traslladar la pregunta. Jo estic pensant, és que és com que no... No ho sé, com a ritme, és que no sé com definir, no sé dir-ho, la veritat. És que és més swing, tot això. Sí, o sigui, jo crec que el swing és el swing, o sigui, el swing és com el... Tots ens imaginem, sona una mica de swing i diem, jazz, no? Però, bueno, La La Land. Però, per exemple, jo quan escolto, vaig a un concert d'Alba, per exemple, i el guitarrista que toca amb ella fa un solo, potser està fent un solo sobre pues, això que estem dient, un ritme bossa nova o algun tipus de folklore sud-americà o així, però el Vicente aquest noi està fent un solo, per tant és jazz. Sí. Però per tant el ritme és... Vull dir que al final els ritmes... Hi ha molts ritmes. Jo crec que sobretot tot el que és la diàspora afroamericana, afrollatina, té ritmes als quals el llenguatge de jazz els admet perfectament. Molt bé. Els europeus sí que són poc porosos, no? Vull dir, com la música que ha nascut a Europa sí que ha sigut complicat de fusionar de forma com no forçada, o... Aquí ja foto jo una pregunta que no sé a veure. No, fes. Vull dir, el pop, per començar, que és com així la música més com occidental, entre cometes. Jo les opcions que he vist són bastant cutres en general, o que a mi no m'interessen. Bueno, però el que penso que és que també el que ha passat és, per exemple, que a Llatinoamèrica no han perdut tant la tradició com l'hem perdut aquí. Aquí jo crec que per temes de dictadures i tot això va haver un moment que es va perdre, diguem, tot el folklore i tot el que era com la identitat de cada país.
I crec que si s'hagués mantingut o que si recuperés o que s'està recuperant molt tota aquesta part, crec que això sí que dona peu a jazzificar-ho o fer el que sigui amb aquesta música. O fer-la pop o fer-la reggaeton, així pots fer el que vulguis amb aquella. És la música com d'arrel, no? I a Llatinoamèrica això no ha passat. Segueix formant molt part de la identitat. Total. I sí que hi ha o sigui, als anys 80 hi ha corrents a Europa que prenen el pop i el rock com a base. Bueno, no, i als Estats Units també, el que és el fusion i això. Però vull dir que també existeix. Vull dir que sí, que s'ha fet i es pot fer. Però no sé com, no és tan orgànic, no? Potser com es veu com més forçat. Bueno, el que jo he escoltat d'aquest estil. Potser que depèn a qui li preguntis. Clar. Potser no és, sí, jo admetré que potser no és la meva música preferida, però a algú altre sí que li agradarà molt, saps? Jo què sé. Val, altra pregunta. Es pot fer jazz amb qualsevol instrument? Perquè associem, no, a instruments concrets, al baix, a piano, trompeta, saxo, però es pot fer jazz amb un violí, es pot fer jazz amb una arpa, es pot fer jazz amb tot? Sí. Sí. Molt bé. La resposta que m'he imaginat. Que es barabejant, no. No es pot fer amb... Vale, no, però dit això, quins són els instruments més característics? O sigui, el típic trio quartet de jazz que el caracteritza. Bateria, contrabaix, piano... Sí, I algun pido. Sí, exacte. I saxo i trompeta al davant, i ja està. I un cop tens això, doncs, pots afegir molts més. I la veu, fins a quin punt hi és molt present o poc present? Jo crec que és molt present. O sigui, crec que tothom... Bueno, per exemple, la majoria dels temes tenen lletra, per exemple. Exacte, sí. O sigui, sí, està molt present. Sí. Molt bé, doncs ja quasi hem acabat la classe per a damis. No sé si hi ha algun altre element característic. Estàs molt incòmode fent-ho, no? No, jo estic molt tranquil. Tu sempre estàs molt incòmode. Jo és que visc incòmode amb la vida en general, per tant. Això, per acabar, no sé si hi ha algun altre element característic del jazz, o sigui, que pugueu fer entendre, tipus, perquè la gent digui, vale, això és el jazz, que no haguem comentat ja. Aquesta pregunta sí que és impossible de respondre, no? No, sí. No, el swing. El swing com a cosa en general. O sigui, no com a ritme, sinó més com a forma d'expressió. O sigui, com hi ha un swing, saps? I després hi ha un swing. Els cubanos també parlen de swing quan algú té molta onda, o els flamencos parlen de duende, no sé què. Pues el swing, això amb el jazz és important, saps? Tu has de poder tocar i has de crear una... que moli. Això és important. El jazz que moli, punto. Ja. Molt bé. Pues fins aquí aquesta classe ràpida. Tornem una mica a parlar de jazz. Ferrer, torno a deixar la Haig de tornar aquí a Llamar d'Arma. Sí, reprèn. Vale. Això ja ho has preguntat. Vale. En aquest cas tenim com a dues persones que heu fet com a la part més educativa de jazz pur, però els dos heu tirat per dos camins diferents. Llavors, Blava, tu ja has explicat una mica tu perquè jugues a ser com bastant taliban d'aquest estil i no has sigut més purós potser amb altres estils o... Jo crec que perquè... O sigui, a mi m'agrada pensar que no he estat gens taliban. Ja m'entens, No, sí. Però, sí, t'entenc perfectament. Però al final... jo crec que hi ha submons dins dels submons i cada un d'aquests submons a un des de dins li sembla uns universos gegants i clar, i des de fora al final un diu no, però si només fas jazz i jo per dins pensant però si faig 30 milions de coses diferents, no? En el sentit que, per exemple, jo considero que ja només el fet d'escriure música, clar, escric música, però quan escric música pels Gramophone All Stars és una pel·li, quan escric música per aquesta orquestra que hem tocat junts és una altra realitat completament diferent i quan escric música per mi mateix o per algú altre ja m'estic allà, el cervell em bull, no? I no he bufat una nota encara, saps? I llavors a l'hora de tocar jo crec que simplement m'he trobat en ambients més jazzístics perquè vulguis o no és el que més m'he dedicat, però també perquè al final un és músic i és un treballador de la música i si no et truquen per tocar amb X banda
pues no acabes tocant, però vull dir que a mi si em truqués algú d'algun altre estil no tindria segurament cap problema en anar-hi, ja m'agradaria. Això t'ho volia preguntar, un cop t'han ofert com, jo què sé, tocar la gira d'Alejandro Sanz o arranjar els arreglos del Manuel Carrasco, jo què sé, que aquí és on hi ha la bona pasta. No, però una vegada, però vaig fer uns quants bolos amb els Amics de les Arts. Ah, sí? Fa molts anys. Sí, sí. Bé, molt divertit. Va ser just l'any on ho van petar. I llavors... Tenien preso per una altra persona, no? O sigui, feien uns quants bolos que eren pues, la Telecogresca, a Tarragona, com es diu? Bueno, és igual. I de cop i volta es van adonar que petaven les places, saps? I llavors jo anava de substitut del saxofonista, que és ara, bueno, és un dels meus millors amics i és el jefe dels Gramophone All Stars, en Genís Bou, i en Genís quan no podia anar anava jo, i de cop i volta dic, però què és aquest bany de masses, saps? I ja està. Vull dir que sí que he tocat pop i he tocat en seccions de vents d'altres estils i molt content, cap problema. Sí. Perquè així l'escena catalana i l'escena, o sigui, aquesta escena més tipus dels Amics de les Arts o de l'escena que hi ha ara, no sol confluir molt amb l'escena del jazz. Tu, Alba, per això sí que has entrat una mica més, ara escoltàvem amb la Colagón Figaflaues, per exemple, també has col·laborat amb Gargolento. No sé si t'interessa també una mica entrar una mica en aquest altre mundillo. Oferta rica. Más rica, ojalá. A mi m'interessa. Sí, no. Això estaria genial. No, però no sé, tampoc és un interès per entrar al final, és com... Crec que potser a la vista aquests dos mons no estan junts, però darrere està tot molt junt. I al final els músics del Galgolento són companys meus de l'Smook i llavors arrel d'això coneixes el Galgolento i anem a fer o no sé què o tal. I crec que està tot molt junt. No és tant un interès d'entrar-hi a la indústria, sinó que, no sé, et trobes allà, et vas coneixent amb la gent, de cop i volta us interessa, us agrada el que feu tots dos, no? O sigui, no sé, a mi el que fan els Figaflaues em diverteix moltíssim i m'ho poso, per exemple, fins i tot per estar a la dutxa, no? A vegades, com per ballar. I llavors em diuen, m'ho van dir fa un muntó, de fa un temps abans que com realment ho patessin, m'ho van dir farà un any i pico. I jo és com, sí, que guai, doncs anem a fer alguna cosa. No sé, és això. Sí. Al final els músics ens coneixem entre tots. Vull dir que potser no coneixes a la persona que està davant, però tots els que l'acompanyen, sí. Llavors... Pot ser que ara sigui com més purós, perquè jo tinc la sensació que abans era com més... La bombolla jazz potser està com més marcada, la bombolla pop... I ara potser com tot és més... Està més junt o potser és l'aparença des de fora i potser com ara ho conec més de dins ho visc així? Jo t'anava a dir que sí, però crec que és la segona. O sigui, crec que és la segona. O sigui, crec és com que jo ara ho estic com... veient des de dins i... Sí. I també és veritat que abans la indústria del jazz era més gran, el capitalisme era més fort, hi havia més diners a guanyar, llavors la gent no tenia tanta necessitat de fer el que fos, saps? I en canvi ara... I també perquè hi ha una mica de... Els artistes... O sigui, com que hi ha més gent a peu de carrer que m'ha estudiat a l'Smook així, doncs hi ha accés a músics més bons de manera més natural i, evidentment, la gent vol tocar amb gent que toqui. Tot i això, el que deies tu abans, que l'Alejandro Sanz, per exemple, sempre ha portat músics molt bons. Clar. I la gran majoria d'aquests són músics de jazz o han estudiat llenguatge de jazz i tal. Vull dir que... I pot ser que la mentalitat també, perquè això potser també és un altre cliché, però com els músics de jazz és com som els millors del món o els de clàssic i llavors no ens volem ajuntar amb la plebe que fa pop, això sí que fa una mica vergonya dir-ho, però potser ha passat en algun moment, o potser ara ja no passa tant, però jo intueixo que els que ara tenen 60 anys segur que diuen, el reggaeton vaya mierda, i potser ho penseu i no ho dieu, no ho sé, però saps el que vull dir? Que també hi ha aquest punt que jo crec que sí que hi ha una mica de veritat de nosaltres sabem que la nostra música és molt millor perquè realment musicalment és molt més interessant i molt més rica i per tant... No ho sé, a mi no em passa gens això. O sigui, ja us he dit, és que escolto realment bastant de tot. Llavors, no sé si a nivell indústria passa moltíssim. A mi... O sigui, a mi és com una mica... Bueno, no, suposo que si m'anés super mega hiper bé amb el meu projecte i m'hi guanyés la vida molt bé amb això, doncs no li diria tal. Però si no, i em truca el fulanito, doncs jo hi vaig i encantada de tocar amb ell. És exactament així. Sí, però si m'hi guanyés la vida... Sí, al final és el que ens dediquem.
Jo potser, o sigui, no és una... No ho sé, però al final també tens una curiositat pel país on vius i per la música que escolta la gent i tal, i sí que jo, com a mínim, sí que intento més o menys saber qui hi ha i qui fa què i tal. Hi ha música que no m'agrada, està clar, però no pel fet de ser músic de jazz, saps? Sí, sinó simplement perquè no m'agrada i ja està, saps? Òbviament no faré la pregunta del reggaeton perquè és una merda, però i ara, últim valor que ja l'hem com mig comentat és com el tema de la pasta, en el sentit de actualment quanta gent a Espanya o a la península ibèrica poden viure exclusivament d'interpretar, o sigui, de fer concerts de jazz? Molt poca. Tipus què? 10? 5? 2? De gent, dius? Sí, o sigui... Potser una mica més, però tothom dona classe, o molta gent dona classe, o la gent té altres feines. Sí, que no És que sé, és molt trist, això. O sigui, o potser hi ha gent que es dedica al jazz, no? Però que hi ha gent que es dediqui al seu projecte. Exacte. Impossible, no? Jo Una crec persona. Això és... Sí. O no. O no? 0 persones. No hi és aquesta persona. Clar, que tingui, o sigui, que tingui el concepte aquest pop de la teva banda i tu viure de la Claro. teva banda, però en el jazz... Això no passa. I també perquè la gent vol tocar. Vull dir que encara que siguis el millor o la millor, que no sé qui és, però i et truquin tota l'estona, al final també t'agrada tocar amb altra gent, Ja. saps? Última ja, abans de que el Ferrer faci l'últim apartat, és el futur del jazz. Vosaltres quin futur li veieu al jazz? Sou optimistes, pessimistes i esperança? Clar, perquè tu comentaves, el capitalisme cada cop avança... Ens anem a la merda com a sistema, però clar, el jazz dintre del sistema també se'ls va fent petit, o sigui... O sigui, jo crec que no s'està fent... Jo no ho veig que s'estigui fent petit, la veritat. O sigui, crec que sempre estarà allà. No ho sé. O sigui, al final també passa que vas, o sigui, jo què sé, vas a la jam del Maqui i sempre està patar. Sempre està patat. O sigui, no es pot entrar una hora abans que comenci la jam. No. I vale, és un local petitet, però és que la quantitat de gent que hi va a diverses jams o als concerts, o la música, o sigui, al final hi ha una quantitat de músics a Barcelona i per tot aquí bueno, i per tota la península. Sí. I tant, sí, Hi ha una quantitat de músics que jo crec que ni te l'acabes. Però potser hi ha molta oferta i no tanta demanda. No, Cada cop. això O està... sigui, Sí, el problema sí. jo crec que és aquest, no que Això no hi està hagi clar. músics, que cada cop hi ha més músics, sinó potser cada cop hi ha menys gent que creu que li pot agradar aquest estil. Bueno, no que li cregui que li pugui agradar, sinó que és com que cada cop aposta menys per les músiques no conegudes o per la gent no coneguda, no? Ara bueno, sempre ha passat una mica, però crec que s'està com extenent una mica més, no? Com Popularitzant sempre més. passa, no sé, el Canet sempre programa la mateixa gent. Pues això, però a nivell peninsular ja de tot, de que només programarem el que realment coneixem i sabem que ens omplirà i podrem mínim 90% de foro. Sí, o sigui, hi ha molta pressió per part de la gent que programa per no Per no pagar cagar-la, pasta. exacte. Però, per altra banda, és el moment on més músics Clar, de és jazz això. i més I gent la que ha qualitat estudiat més alta jazz també, no? que hi ha hagut mai, no? Llavors, clar, jo crec que aquí hi ha una desconnexió entre indústria i oportunitats com a nivell educatius, que és que la indústria amb la crisi va perdre tot el que són els crítics de cultura, ressenyes de concerts, discogràfiques que són una mica més grans, que poden fer una mica més d'injecció, tal, i llavors, clar, es va perdre això, llavors es van perdre com a referents a nivell públic, que són visibles per tothom, però en canvi de cop i volta cada cop hi ha més músics. Jo diria que el jazz està bastant present en la música comercial, de fet, més que fa 20 anys, en el sentit que si tu escoltes el Bruno Mars o l'Anderson .Paak o tots aquest tipus de música comercial yankui, hosti, és molt jazzístic, més que mai, diria. Total, Saps? total. Però clar, aquí a nivell local, no ho sé, doncs exacte, no trobem noms, o sigui, m'agradaria que l'Alba amb el seu projecte veure-la això en un d'aquests festivals nostres totxos, no? I jo crec que no hi hauria cap problema i a més estaria superbé i tothom que toca la seva banda toca molt bé però clar, si no la programa és perquè pateixen, perquè potser no porta gent, no sé què. No sé, jo crec que aquesta és una actitud una mica... s'han de prendre una mica més de riscs. Són molt catalans en Bueno, tots els sí, això, sí, el clar. The Changes fa una mica això, com apostar una mica... Sí,
Sí, tenim una petita discogràfica i fem el que ens dóna la gana, sense pensar en què passarà. Això mola molt. Molt bé. Doncs llavors, et deixo que rematis ja. Jo, abans o sigui, com porto 4 propostes de coses diferents, però com que és per apropar-te al jazz d'una altra manera. Llavors, com ja ho hem dit, o sigui, jo crec que el directe és una molt bona manera potser d'apropar-se al jazz, però vosaltres, o sigui, quina creu que és la manera realment perquè una persona digueu, mira, escolta aquest artista o d'aquesta manera com t'assegures poder entendre una mica el que està passant i com poder entrar en aquest llenguatge? Podríeu fer com una recomanació així que s'us acudeixi? Ara és molta pressió, Uau. Bueno. Home, jo diria que escoltin a l'Alba per començar. Clar, no, però és veritat. No, total. Tu escoltes a l'Alba, et poses un disco a l'Alba, a l'EP aquest, i hosti, és accessible a nivell rítmic perquè potser no és com molt dur i tal, però alhora hi ha molts inputs a nivell musical que són molt elaborats i molt guapos, i ella tocant, i el Vicente tocant la guitarra, i el Joan Martí del saxo. Vull dir que ja només per aquí ja podries començar. I jo, no ho sé. No ho sé. Ara, Alba, no diguis el Lluc, No, mira. No ens ho creiem. Espereu una estona. No ho sé, la veritat. És que no ho sé. Jo no sé què escoltaria, què li diria a algú per escoltar. Ei, posa't a escoltar jazz amb això. La veritat no tinc ni idea. Bueno, doncs jo porto 4 propostes, a veure si us semblen bé. Són bastant... Bueno, ara a veure què opineu. La primera. Atención, quédate con mi canción, fiestón, de estilos en mi habitación, aquí estoy. Crec que és el projecte potser més totxo a nivell d'Espanya on el jazz va tenir com una... va omplir estadis, que és el que és jo amb Jazz Magnetism, que mola molt, i crec que el rap jazz és una cosa que funciona molt bé. Als Estats Units crec que realment és un tipus de... un subgènere que és molt... O sigui, molt estimulant i que realment crec que pots apropar-te bastant bé i està guai. A vosaltres, un projecte com aquest us semblaria guai d'entrar-hi o si us motiva aquest tipus de projectes o sin más? A mi em sembla molt divertit, o sigui, m'agrada molt. Els vaig veure al Vinyarroc, el que hi sigui amb Jazz Magnetism, i estava allà, en plan, uai, com mola. És un bon bolo, a part, com a bolo és molt divertit. Jo els vaig veure al Sant Jordi, crec. Però a més els coneixem individualment i són molt bona gent. Vull dir que són músics de l'escena. Són musicazos, a part. Vull dir que el Juan Pablo Alcázar està cada dimecres a Robadors. Sí. Vull dir que... No, me'n quedaria, home, i ja més a nivell yankee toca amb el Robert Glasper, saps? Seria girat. Seria guapíssim. Mola moltíssim, sí. Ara he agafat una altra proposta que no sé si potser és l'única opció així com pop, jazz entre cometes, que ara està funcionant una mica. No, bon, pop com a concepte és molt relatiu, a veure què us sembla. When you're weary, feeling small, and tears are in your eyes, Aquesta és la Tori Kelly, però bueno, és l'últim disc del Jacob Collier, que en aquesta cançó també surt el John Legend, el Jacob i la Tori, i crec que és un format bastant easy per entrar. No vull corregir-te molt. Aquesta és la Llepa. Ah, sí? La primera que canta és la Llepa. Ah, hòstia, vale. No passa res, perquè no ho diu. Ah, és el que anava a dir, perquè ara us ho vull buscar perquè no me'n recordava. Perquè el Jacob... Perdó, és una mica d'hores al YouTube. Ben fet, dale. Aquesta és la Llepa, que va penjar un vídeo ella cantant això. I el Jacob Collier ho va harmonitzar. Vale. Llavors, a partir d'allà, va fer tot això. Vale. Li va dir en el John Legend que llavors fa la segona estrofa i la tercera la fa la Tori Kelly. Vale. I és increïble. És un bon tema, la veritat. Increïble. I com a projecte crec que està molt guai, la veritat, perquè t'apropa bastant. Ara, per exemple, crec que faran Sant Jordi Club, en breus, venen aquí, vull dir que és una cosa que realment mou bastanta penya i crec que té com aquest punt pop, col·labora amb molta gent així, com el John Legend o Coldplay també van col·laborar. Us mola projectes com el del Jacob? No sé si... Sí, home. I a més és supercuriós perquè és algo realment com friki entre cometes, molt friki. No? Molt friki, però alhora molt popi, que mola, o sigui, té una barreja molt curiosa que jo crec que no hi ha ningú més que pugui fer una cosa més. El nivell de talent és absurd, o sigui, és... Aquesta persona, no sé, la gent el compara amb Mozart. Sí. Està anant de l'olla, Sí.
L'altre dia m'ha sortit un vídeo que sortia fent com microtons. Ja. Es quedava com que punyina fumades És aquesta. molt fort. El nivell de talent és girat. Sí. Com fa els vídeos aquest que toca el teclat i llavors dibuixa i com fica paraules. Sí, Hòstia, això ho he fica vist com- també. Good morning, Sí, i com... és brutal. Clar, jo crec que és un tio que tècnicament ha arribat a un nivell tan alt, tan jove, que llavors ha pogut com jugar amb la música a uns nivells que potser no tothom pot fer-ho i crec que és super interessant. Totalment, sí. Sí, no sé quina altra explicació té. Sí, no. Tercera proposta. Can't get out of this mood. Això és la Samara Joy, que això sí que és pur jazz normal, com hem dit abans. No? I això l'he portat perquè realment crec que hi ha discos molt fàcils d'arribar, que si tu tens ganes i un dia cuinant, llegint o treballant, te'l pots fotre i això tu jales amb patates fregides, que no és gens difícil. I he portat aquest cas perquè m'ha sorprès perquè aquesta noia va guanyar el Grammy a millor artista l'any passat. És molt fort. I si no sé si teniu més info, perquè jo em vaig quedar flipant, perquè em sorprèn molt que els Grammys li donin no al millor disc jazz o al millor artista jazz, sinó al millor artista, aquesta noia. No sé si teniu com algú de context, això ja és com curiositat meva. Jo no tinc context. Home, jo el meu context és que canta que flipa. Ah, no, és clar, increïble, òbviament, és increïble. És increïble. Sí, Però com sí. la indústria ara com otorgat aquest premi a un disc com de jazz com bastant... Crec que la Samara és molt activa al TikTok. Ah, vale. Llavors ve d'un background religiós del gospel, coneix moltíssim jazz, en plan moltíssim, girat. Llavors està una mica padrinada pels Pels capos. capos de Nova York i tal, i és molt... Vale. és bastant... xarxes. Apreta bastant a les xarxes i tal, i això doncs, jo crec que ha fet aquesta... Ha fet el boom. Però bueno, o sigui, com canta és com si agafes... Pues és com ha ressuscitat pues, l'Ella Fitzgerald o la Sarah Vaughan, vull dir que no aquest tipus de veu no existia des de llavors, saps? De cop i volta. Bueno, Totalment, sí. No, això ja no passa gaire. Algú que canti així amb 20 i poquíssims al 2024 és en plan, però què està passant? Saps? No passa? No hi ha molta gent que sí que fa, però potser no té l'ànima... O sigui, la capacitat tècnica no passa. Bueno, com aquest... És una cosa com de timbre. Sí, com el... Ara sí que hi ha una noia al Liceu que canta increïble, es diu l'Eugènia, que vale. o sigui, és també em dona molt la vibra aquesta de rotllo Samara Joy Vale. o aquesta sonoritat com... Una sonoritat jazz, no? Diguem, que no passa massa. Ja, no ho sé. És que no sé com descriure, és una cosa tímbrica. Sí. No, és la Samara més té aquesta veu gegant, té tot aquest registre, tot aquest llenguatge, no ho sé. No, a part és un disc, o sigui, el discazo aquest que va treure i tal, o sigui, jo el sí. recomano molt perquè és això, és un disc fàcil, guai, Clar. i que representa molt, jo crec que com a concepte. I ja per acabar, ara he comprat una mica cap aquí, cap a la terra, Clar, ben fet. i he portat això. Això és del nou projecte de l'Eudal Pallès, que és el germà de la Rita, que és la que canta aquest tema, i volia buscar com algun tema així de funk, jazz, entre cometes, que també jo crec que és un estil, un subgènere molt fàcil, molt divertit, que vas en directe i tu passes brutal per molt que no tinguis ni idea, i just vaig recordar-me d'aquest tema que va sortir fa poc, i just pues el porto. Jo crec que això és una cosa... O sigui, realment els 4 propostes tenen coses en comú, jo crec que són coses que són en directe molt divertides, i crec que realment és una música realment fàcil, que si tu vols t'hi pots apropar. I aquest projecte de l'Eudal crec que mola bastant, a part s'està ficant bastant com a productor, crec que fa coses xules i crec que, per exemple, com aquest tipus de música concreta a Catalunya, no sé, jo no tinc moltes referències i crec que mola com també des d'aquí que es puguin fer com coses que sonin tan internacionals alhora Total, sí, i tan actuals. I amb això ens haurem d'acomiadar ja, perquè Ja està, ens no? queden 30 segons del programa. Vale. Pues ja està. Bueno, ja, ara acabarem d'escoltar Sweet Little Lies, però bueno, us Merci per agraeixo venir. Alba i Lluc per haver vingut. Moltes a gràcies. vosaltres. Espero que hagi estat bé. Superdiver, moltes gràcies. Us recordem que ens podeu trobar a BTV, Spotify, iVox i YouTube. Donem les gràcies al nostre tècnic de so, el Bartu, al nostre realitzador, el Carlos. Moltes gràcies per escoltar-nos. Com sempre, molta música i no baixeu la guàrdia.